Toc, toc, toc. Qui sou? Pastorets i pastoretes. Ah, molt bé. I que ho duit? Un formatge al bon Jesús. Passau, passau, passau i entrau. Passau, passau, que sou benvinguts. Toc, toc, toc. Qui sou? Porcarets i porcaretes. Ah, molt bé. I que ho duit? Sobrassada al bon Jesús. Passau, passau, passau i entrau. Passau, passau, que sou benvinguts. Toc, toc, toc. Qui sou? Hortelans i hortelanes. Ah, molt bé. I que ho duit? Bona fruita al bon Jesús. Passau, passau, passau i entrau. Passau, passau, que sou benvinguts. Toc, toc, toc. Qui sou? Pastissers i pastisseres. Ah, molt bé. I que ho duit? Encimada al bon Jesús. Passau, passau, passau i entrau. Passau, passau, que sou benvinguts. Toc, toc, toc. Qui sou? Els tres reis de l'Orient. Ah, molt bé. I que ho duit? Molts regals al bon Jesús. Passau, passau, passau i entrau. Passau, passau, que sou benvinguts. Passau, passau, passau i entrau. Passau, passau, que sou benvinguts.